Jo normalment vaig amb dos mòbils, el de feina i el personal. Normalment, si vaig sol, els deixo en el seient del costat i el mòbil de feina el connecto amb un Parrot, amb Bluetooth. Llavors, si em truquen, sí que responc a través del Parrot, però si rebo notificacions no li faig cas. Jo el que faig per no distreure'm amb el mòbil quan condueixo és intentar no tenir-lo a la vista ni al alcance de la mà. Acostumo a deixar-ho a la meva bossa o motxilla o a sobre del seient del costat sota baix, vull dir que no es vegi la pantalla. Doncs malauradament quan condueixo el mòbil a vegades no puc evitar, si estic parada en un semàfor, mirar aviam si m'han contestat un WhatsApp i és un mal costum que crec que hem d'intentar conscienciar-nos realment amb aquesta campanya i adonar-nos que el mal ús del mòbil pot tenir conseqüències molt negatives. Jo quan condueixo no miro el mòbil perquè és molt emprenyador. Si t'agrada conduir, el mòbil és veritablement empipador. La idea va sorgir a partir de que el mòbil té un vessant positiu i un vessant negatiu. Ens presta un servei molt útil a la nostra vida, però quan està en el cotxe es converteix en un enemic. És el que intentem resumir amb no podem viure sense mòbil, però el cotxe podem morir per culpa seva.